una 100% Ricard Laoz Seguim celebrant el Dia Mundial de la Ràdio aquesta setmana, el Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, amb més veus tarragonines, veus que s'escolten aquí a la ciutat i que s'han escoltat en altres llocs del país. Avui ens acompanya també Sílvia Petit, molt coneguda a Tarragona, filla del cos del Bou, vinculada a la ràdio des de l'any 86. Ha estat en diferents mitjans de comunicació de Tarragona, però també ha estat una bona temporada, una bona pila d'anys a les Balears, a IB3, Tele i Ràdio i en fi, de ràdio, de tele i de comunicació en general. En volem parlar en els propers minuts amb la Sílvia Petit. Sílvia, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Et pots creure que estic nerviosa? Per què? Bueno, sempre em posa nerviosa el micròfon, que crec que això és molt bonic perquè vol dir que encara hi ha una cosa que remou, no? Mm, sí. Però és veritat que em retrobo amb un vell amic, amb company i amb un jefe. Llavors, se t'ajunten moltes emocions i és molt guai, no?, trobar-nos pel camí encara seguir fent allò que més ens agrada que és, que és la ràdio, però també té de renyar. Cos del bou, baixada de peixateria. yeah Jo sóc de ja la comenxem. Baixada de Peixateria, clar, perquè no, a l'hora de pagar jo pense, paguem tots... Jo pensava que havies nascut al cos del Bou. No, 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 no jo vaig néixer a la Baixada de Peixateria. I, és més, segons explica la història i la llegenda, Sant Roc va curar a la gent d'una pandèmia, la gent que vivia a la Baixada de la Peixateria, i, per tant, la gent d'aquell carrer va evitar que la pandèmia, la lepra, arribés al cos del Bou. Mm -hmm. Per tant, el cos del Bou existeix perquè nosaltres ho vam parar, Molt que ho sapigueu. En ja Clauda Raonina, com podeu Totalment. veure, hem començat aquesta estona de... de Ràdio que vol pretendre parlar de ràdio. Sí. Escolta, per tu el Dia Mundial de la Ràdio, que ho celebrem des de fa pocs anys, sí. per tu i per mi també, que som gent de ràdio des de fa anys, que, què representa això de que hi hagi un dia a l'any? O no representa res en especial? Mm, sincerament, home, a mi el Dia Mundial de la Ràdio és cada dia del món perquè és la meva autèntica passió. En tinc d'altres, però jo sense la ràdio no seria persona humana. Està bé que fem una cosa simbòlica, especial, però trobo que quan hi ha dies de coses, a vegades és perquè hi ha mancances, no? Eh, el dia del càncer és per reivindicar el càncer, el dia de la sida per la sida, llavors al final és com... Hem de reivindicar el dia de la ràdio perquè la gent l'escolti i tal. Jo crec que el que és fan de ràdio, tant d'oient com de locutor o locutora, al final eh, cada dia és el dia, no? Mm. Per tant, no ho celebro d'una forma especial, però m'agrada participar si hi ha coses i si dona la casualitat que podem sortir al carrer, com hem fet altres vegades, doncs... Tot el que sigui jarana, cap endavant, tu. Comunicar és la meva vida, sí. dius, en el teu currículum, sí. per dir alguna manera. Què és per tu comunicar? Clar, comunicar a través de la ràdio, però també a través d'altres mitjans, no? Sí, per mi comunicar és eh, explicar històries, és compartir moments i mira, ja m'emociono, veus? És, fer, és tenir converses amb gent superinteressant, gent que de vegades pensaves que no t'agradava artísticament o políticament o esportivament i t'acabes enamorant, i gent que estaves enamorada i t'acaba de vegades no convencent, no? És compartir una història i a través de la ràdio, que només és la veu, tot i que avui en dia hi hagi xarxes i càmeres i aquestes coses, però per mi continua sent la veu, només, la, la via d'explicació de, i de comunicació, doncs és això, és compartir i que l'altra persona li facis una estona de companyia, s'enamori d'aquell personatge més, o el detesti més, i també de tu una mica, no? Mm -hmm. Per més això. Preparant l'entrevista amb la Sílvia Petit, fa uns dies li, li, li vaig demanar si tenia algun enregistrament, algun arxiu sonor, eh, d'aquells que, que l'hagin frapat en la seva llarga trajectòria professional, i em vas dir que no, que no guardaves pràcticament res, Mira, no. tot i que has viscut moments Meravellosos. meravellosos. No, ara sí que tinc alguna mica de videobook últimament de la tele i tal, però és veritat que quan vàrem començar tu ho saps, jo vaig començar amb el Revox. Hola, què tal? Sí. Allò que era com una cinta de carruatge... Una, una cinta de bobina enorme, immensa. ...enorme, que havies de posar tu, se te trencava... Llavors, sí que es guardaven coses, però no havia un arxiu com ara, que tot queda com guardat a un drive, on sigui, no? Llavors, no guardaves. I a mi ja m'està bé, també, Ricard, perquè al final ho guardo jo. I llavors és, és allò que dic, ho tinc al cor, ho tinc al cap, passa el temps, els anys, i sí que ara eh, veig un trosset d'algú, o miro una foto i tal, i recordes. Però és igual, els moments meravellosos que he viscut i visc gràcies a la ràdio, jo no els oblido. Més igual que tingui un format físic que no, el tinc guardat. Doncs encara que no puguem escoltar cap arxiu sonor, quins són els teus moments radiofònics que, en eh, fi, 30 anys després encara sí. recordis? Doncs mira, en tinc molts eh, de bonics, molts. La veritat és que sóc una persona que m'he emocionat i em segueixo emocionat a moltes entrevistes. Però si n'he de triar un d'especial, va ser quan vaig entrevistar el meu ídol, és que és el meu ídol encara, que és Johan Cruyff. Eh, ell va venir a un torneig benèfic de de golf, eh, i no concedia entrevistes, no, uh -huh. perquè a més era un tio que no li agradava molt la primera línia. De quina època estem parlant? Doncs, mira, Recordes? ell ja va deixar de jugar abans d'entrenar, pues doncs jo tenia, mira, jo tenia 20 si tenia 20, 21 anyets o sigui, molt pocs, i clar, jo l'admirava, l'admiro, i bueno, casa meva és un micromuseu, macromuseu de Johan. Jo sóc molt fan del Johan. Llavors, estava amb diversos companys allà al golf, eh, i ell em va dir, no, no entrevistes, no, no em diguis per què, Ricard, jo devia fer una cara de, por favor, que sóc eh, superfan, em va mirar, diu, tu, xica, ven, i em va triar amb aquell I tots vam flipar en plan, per què ella sí, nosaltres no? Però amb... ens vam seure allà en una espècie de butaques que hi havia internes, amb un lloc tancat, els dos sols, amb la gravadora aquesta de clac, de botó, vull dir, aquelles gravadores surrealistes amb el micro, i vam fer... Fent... No, ni micro, perquè abans et recordes que era la gravadora, apretaves play rec i allò gravava com gravava, amb la cinta de caset, i vaig fer una entrevista superbonica. I recordo que havia el company d'esports de Catalunya Ràdio i es, es va quedar escoltant i va dir quina entrevista tan bonica d'admiració, no? Uh -huh. Sense arribar al fanatisme, que crec que tampoc és bo, però sí d'admiració. Per mi, aquest moment. I el segon seria l'altra meva ídola, que és Lola Flores. Jo soc, era, soc, seré superflat. I també la, la vas entrevistar. La vaig entrevistar a Barcelona quan va venir a presentar no sé quina marca de no sé què era i em van concedir una entrevista. Pensa que quan va morir la Lola Flores el meu pare em va despertar, jo dormia, i em va dir, Sílvia, ha uh, mort Lola Flores. Vaig estar una setmana malalta. O sigui, de la pena que tenia, i li vaig dir a la meva mare, és es que ara es morirà l'Antonio Flores, perquè jo sabia que el fill aniria una mica al darrere. En tinc molts, però potser com a ídols, doncs aquests dos són els que, mm. els que em queden al cor. No? La, la Sílvia Petit és una dona de ràdio, està claríssim, també de televisió, però sobretot de, de ràdio. Sí. Eh, I ets una dona, et consideres més una dona de magazins, d'entreteniment, de, de, cultura, que no pas sí. de... Sí, sí. Oh, la teva cara... D'informatius. La teva cara ho ha dit tot, Ricard, de... sí, n'he fet, i de de fet, a, Ràdio Ciutat i per la xarxa fem el cap de setmana el, el Notícies en xarxa, que és purament informatiu. I ho faig a gust. I però t'agrada més el, el del... gènere de l'entrevista o del reportatge, totalment. no? Totalment. El meu és, si puc triar la cultura, vaig fer molt de temps esports, que també m'agrada molt, però, evidentment, la, la cultura, l'entreteniment, una mica el tornar-me, si em permets, boja, no? És veritat que la, la informació diària, de política, d'actualitat, no et permet molt sortir-te del guió, no? Perquè si sí, hi ha unes declaracions de l'alcalde són les que diu. En canvi tu una entrevista a un cantant, a un pintor, a un escultor, a un esportista, a qui sigui, li pots fer com vulguis. Llavors em dona tanta creativitat i et permet jugar tant, a part de poder entrevistar i conèixer molta gent que admiro, que és el que mm. més m'agrada del món, sí. Has fet moltes coses a Tarragona, sí. amb gent de Tarragona, però també moltes entrevistes, eh, en fi, amb artistes o amb o amb persones de de projecció nacional i internacional. Sí. Què és el que més t'agrada més la clau propera, la clau local tarragonina Ostres, o, cal, o el que t'agrada és Johan Cruyff i altres no, no. artistes o esportistes Mira, a nivell general? M'agrada tot, Ricard, la veritat és que m'agrada tot. Sí que quan faig una entrevista a Tarragona, per exemple, eh, fa un parell de mesos vaig entrevistar l'Oriol Grau, que clar, fixa tu que l'havia entrevistat només una vegada, lo i quatre declaracions, tal, per una entrevista vam anar a la sala Trono, vam, a l'Oriol jo li vaig portar un ram de flors, ell em va portar sense saber-ho una flor d'un hortet que té, que el va ella plantar coses, i vam fer un vermut, i vam treure una botella de vermut de, de la seva parella que va morir, no? I... I va ser molt bonic perquè jo li vaig dir, estic nerviosa perquè clar, és una persona que admiro tant, però el mateix, o el Lluís Gavaldà dels Pets, o el Joan Reig, te vull dir, gent tan propera que et miro tant i al mateix moment penso, ostres, li vull fer una entrevista bonica, no? que li quedi record, no? i després de tants anys a vegades és difícil. Llavors, quan aconsegueixes aquest factor sorpresa, que vaig aconseguir amb els pets o amb l'Oriol, i veus que l'altre també diu, ostres, saps, que guai, que, que, que emocionant l'entrevista o que xula, llavors sí que se m'omple una miqueta més el cor, perquè és la meva gent. Ara, jo entrevistar a cantants, artistes, a gent que admiro, que vaig a concerts, doncs també em fascina, no? Mm -hmm. Parlant de de Tarragona, la Sílvia Petit ha fet bona part de la seva carrera professional aquí a la a la seva sí. ciutat, però va ser estar vuit anys, no? Sí. A les a les Illes Balears, a ib 3 Tele i a ib 3 Ràdio. Sí. Què ha suposat aquesta aquesta etapa de la teva vida? Doncs mira, suposat aprenentatge, que sempre crec que és importantíssim perseguir en això i a dia d'avui em considero que encara eh, aprenc i he d'aprendre, però era una ràdio que arrencava de zero, una televisió i ràdio autonòmica, i llavors les casualitats em van portar a que em truquessin d'un magazín i jo sincerament vaig anar per un estiu perquè jo soc molt, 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 molt tarragonina, mm -hmm. massa i tot i no em volia despegar de la meva ciutat, però és veritat que vaig anar a passar l'estiu a fer un magazín i clar, a arribes a un edifici d'una tele autonòmica gegant, amb projectes nous, i llavors veus que arribes i agrades i et comencen a donar confiança. Llavors, jo vaig arribar per fer coses d'estiu, però una vegada allà els hi vaig proposar, doncs, viatjar a Madrid, a Barcelona, fer entrevistes a famosos. Com tenia una bona cartera i tenia molts contactes, em van dir vinga, endavant. Llavors, bueno, et vas quedant quedant, llavors em va sortir la possibilitat de presentar jo mateixa un magasí a la tarda, llavors de fer ràdio, i va ser aprenentatge Eh, uh conèixer gent molt maca, eh, companys molt guais, gent de la cultura molt guai i al final, eh, doncs això, formar-me en una altra cosa més profunda que era tele, perquè aquí havia fet tele local i a nivell nacional més informatiu, però portar un magazín a una autonòmica, doncs va ser tota una experiència molt mm -hmm. xula. Però vas sí. tornar a Tarragona finalment, després de 8 anys? Sí. Perquè Saps què passa la ciutat que... t'estira, no? Sí, la ciutat m'estira. Jo tenia clar, Ricard, que jo no m'hi quedaria a viure sempre, forever and ever mm -hmm. a Balears. Però vas anar a un estiu i et vas que acabar quedant vuit sí, anys sí, treballant. Sí, sí. També és veritat que els últims anys jo vaig agafar una dictadura, i ho dic així, del Partit Popular, amb un José Ramón Bauzá que tenia i té odi als catalans, i ho dic obertament. Llavors, tota la gent que treballàvem a mitjans nascuts a Catalunya i que parlàvem el català, estàvamos destinados a quemar-nos en la hoguera, saps? Era així. Eh, ho dic així i ara ric, però vam plorar molt, eh, la gent allà, perquè quan et consideres un bon periodista i veus que només és perquè ets marca Catalunya, no? Llavors havia un nodi molt heavy, no? I al final també valores, dius, bueno, la tele va de caure molt, es van gastar tots els diners, molta corrupció, com bé sabeu, a les Illes Balears, no m'estic inventant res. Llavors al final tot va col·locant-se, dius, eh, igual és un cicle a la vida que ha acabat i has de tornar a casa. pues ja està en bossa, maleta, cotxe i cap a casa. Va començar el 1986 en el món de la ràdio, per tant 35 anys de sí, trajectòria. Senyor. Sí, senyor. Més enllà de la revolució tecnològica, abans parlàvem, no, d'aquestes cintes de bobina que li diem Revox i que ara sí. anem doncs amb un altre amb un altre estil, és evident. Més enllà de la revolució tecnològica. En què creus que ha canviat més la ràdio o no ha canviat gens? Eh, sí, sí que ha canviat. A veure, jo crec que el que és oient de fa molts anys com nosaltres, no ha canviat el seu concepte. Ara la gent jove escoltar ràdio d'una altra manera completament diferent. Vull dir, ara, si fas directe o no, és una mica igual, no? excepció potser del futbol, que toca quan toca, no? Però jo ho veig, que la gent jove tira de podcast i es descarrega el podcast i és igual quan ho facin, no? Jo sempre tinc la cosa d'escoltar-ho en el moment que s'emet, perquè llavors ja no hi penso que hi ha el podcast, no? Ets de ràdio no? en directe. Totalment, totalment. Vull dir, jo allò d'escoltar coses quan no són, o la gent que mira ara sèries... Jo, te'n recordes que abans un capítol cada setmana i dius, ai, la setmana que ve, a què passarà? Ara la gent mira tres temporades en 15 dies, dius, quina, quina cosa, no? El consum és diferent per la generació que puja, que a més no sap ni el que és un aparell de ràdio. Jo encara escolto ràdio amb un aparell de ràdio. Sí que la tinc al mòbil, no? però m'agrada molt aquesta cosa. Llavors crec que hi ha una generació que té una forma diferent de viure a la ràdio, però els que som d'abans la seguim escoltant de la mateixa manera i jo crec que vivim de la mateixa manera. I fer ràdio és més fàcil avui que fa 20 o 30 anys, o al revés, o és més complicat, és més difícil? Ho dic a nivell de... Eh, que tu que has fet tantes entrevistes mm. i que t'agrada precisament aquest gènere, contactar amb molta gent, és més fàcil o és més difícil ara? Jo crec que ara hi ha més eines a l'abast, per tant, tot sembla més fàcil, no? Eh, en el meu cas, jo... Saps què passa? Que jo crec que m'he quedat anclada en el passat. Sí, soc, és que per aquestes coses a mi m'agrada molt eh, fer la ràdio com abans, no? De fet, hi ha dies que gravem aquí entrevistes i estan les càmeres i jo en cap moment em dic, hola, bona tarda, avui... No, no, jo me sento i miro el convidat i faig ràdio. Llavors, sí que crec que és més fàcil, les connexions són més bones, tens un munt de xarxes que pots fer entrevistes en directe, vull dir que això sí que hem fet un pas endavant, no? Però eh, jo crec que no s'ha de perdre aquella forma autèntica de fer una entrevista, de mirar els ulls i de que sigui més guai, no?, mm. aquesta cosa. Què t'agradaria fer en ràdio? Què et queda per fer si és que et queden coses per fer? Ja que no celebrem el Dia Mundial de la Ràdio, sí. com a tal, perquè ella, ella la Sílvia ja ha dit que, que no és això de celebrar, però... No, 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 no celebrem. No però podem celebrar, entre cometes, eh, desitjant... Sí, home, de fet només celebro Sant Jordi, jo crec, que és l'única festa així grossa que m'agradi molt. Què m'agradaria fer? Mira, el que estic fent ara m'agrada molt, però... Clar, eh, jo que sé, si me dius amb ràdio, exactament, a dia d'avui m'agradaria molt fer un programa rotllo... Bueno, jo soc molt fan de l'Andreu Buenafuente, de Forever and Ever. No m'ha fet mai punyetero caso. mai. Ho he intentat, ho dic obertament, Andreu Buenafuente. Si m'estàs escoltant, si m'estàs veient... De fet, ell m'ho deia. Un dia em va dir que té de reconèixer que ets una persona molt persistent, per no dir-me conyazo. Va haver uns anys que el perseguia tot, perquè jo crec que em queda treballar amb l'Andreu Buenafuente. Llavors, a mi fer un programa com fa ell amb Alberto, o la seva dona, la Sílvia, amb la Costa de de, un poco de locura, no? amb un guió segurament molt bàsic, però jugant amb, amb la tal, m'agradaria molt. Però el que estic fent també m'agrada molt. Tinc l'oportunitat d'estar a Tarragona i de fer entrevistes, i, i, i si mireu a l'Instagram ho veureu, a nivell m, de ràdios i teles i mitjans nacionals i internacionals. Llavors estic molt contenta que, que per exemple, les discogràfiques no?, que porten de promoció a l'Antonio Orozco, a l'Alejandro Sanz o a qui sigui, sempre confien en mi per fer una entrevista, no? Estigui a Ràdio Ciutat o estigui a IB3, que és autonòmica, no? Llavors crec que alguna cosa eh, faig bé quan et deixen aquests personatges. Hi ha una marca, Sílvia Petit. Bueno, eh, ostres, això és una mica igual, que queda com de superguai, bueno, no? Per això ho dic jo. Vale, però jo crec que sí. Jo crec que tinc la gràcia de fer unes entrevistes que sempre faig un passet més enllà, no? I quan l'artista acabes l'entrevista artistes molt reconeguts també en un Instagram privat o et comenten la foto de, del, de l'Instagram, no?, de... que bonita momento, quina entrevista més bonica, que, quina sorpresa, tal... Doncs, pues, bueno, no?, quan han anat a les teles més grosses, les ràdios més grans, que tu et dediquin aquells dos minuts a comentar alguna cosa, o quan marxen t'ho diuen, que no tenen per què, jo crec, eh? Vull dir, que a mi un Antonio Orozco em digui alguna cosa és perquè realment crec que ho sent, no? Llavors, a mi m'agrada molt, uh -huh. molt, sí. Ara, em complico molt la vida. Jo sempre ho dic perquè eh, saps, no em conformo en fer una entrevista bàsica, és a dir, jo puc entrevistar el Pablo López, o la que tal, escolta el disc, m'ho documento molt, me preparo, però jo sempre penso, com et deia amb els pets també, no? què puc fer perquè per captar o per provocar la sorpresa, no? Per exemple, amb el Lluís Gavaldà i amb el Joan Reig vaig parlar amb les dones i els hi vaig demanar uns àudios dels fills. Les dones em van dir, hòstia, no ens ho ha demanat mai ningú i no sé si els nens voldran. No te pots imaginar la cara del Joan Regi i del Lluís, que han sigut pares cinquentones, d'escoltar els seus fills. El factor aquell de, hòstia, tio, mm -hmm. que motiu, no? Fer coses diferents. Exacte, buscar aquell plus, però clar, això és una currada, perquè no et limites a venir aquí a fer l'entrevista, truca a les dones, queda amb elles, grava els nens, no els hi surt, torna a gravar, és una feinada. Però si jo veig... La llagrimeta del Joan Reig o del Lluís, ja està. Un ja tòpic, una pregunta tòpic per acabar. Sí. Què t'agradaria entrevistar? Perquè si hem començat parlant Ostres. del Johan Cruyff com, un, sí. com una cosa brutal, ja ens has dit que t'agradaria treballar amb l'Andreu Bonafuente. Sí, molt. Aquí bé. li deixem el missatge també per, Ai, sí. per anar insistint. És Però, que... i entrevistar? Entrevista... Tu que has entrevistat a tanta gent... Sí, home, uh, és difícil, eh? perquè encara però queda molta alguna, gent... Però tens algú entre sella i sella? Eh, sí, home, mira, la meva cantant favorita del món mundial, eh, una de les favorites, és la Shakira. I sí que la vaig entrevistar un dia tres minuts, que presentava el disc, pim-pam-pum, però a mi m'agradaria seure un dia amb ella i ja no per parlar només de música, sinó de la seva vida de quan era petita, no? a Colòmbia, de tot el seu projecte de pies descalzos, de què representa no? ser mare, eh, ser Shakira i ser dona de Gerard Piqué, no sé, m'agradaria molt seure i, i parlar amb ella. Doncs una amb estona. aquest desig eh, acabem aquesta conversa amb la Sílvia Petit. Et dic, eh? És més fàcil Shakira que Andreu Buenafuente, però bueno. <laughs> o deixem Estic aquí segura. un altre missatge. Un una altra, un altra pumba. Sílvia Petit, com sempre, eh, plena de, de vitalitat, d'alegria, d'aquest somriure i de, i de ganes de treballar. Una dona de ràdio que avui també l'hem volgut tenir en aquesta setmana del Tarragona 100% que dediquem modestament a celebrar i a commemorar el Dia Mundial de la Ràdio. Una dona tarragonina de la Baixada Peixateria. Molt bé. Bé. Així rectifico l'inici de l'entrevista. Que vagi molt bé, Sílvia. Gràcies, Ricard. Molta ràdio és... i Gràcies. molta merda. I sempre és un plaer estar una estoneta amb tu i també felicitats per la teva trajectòria. Molt bé. I després de la Sílvia Petit, en aquesta programació especial que al llarg de la setmana estem realitzant amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio, saludem una altra dona de ràdio, una altra dona de Tarragona, que fa, per cert, molts anys que viu fora del país, però que de tant en tant eh, és evident que, que també visita la seva ciutat. Compart Partim els propers minuts amb Griselda Pastor. Ella es va encarregar durant uns anys, a la dècada dels 90, de la informació política a la cadena SER Catalunya, des de Ràdio Barcelona. Va començar, però, aquí, a Ràdio Tarragona i a Ràdio Reus, però des del 1998 eh, treballa a Brussel·les. És la corresponsal de la cadena SER davant de la Unió Europea. I tenim moltes ganes de saludar-la també aquest matí des del Tarragona 100%. Griselda Pastor, bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal per Brussel·les? Bé, avui preciós perquè està tot nevat, tot blanc, des d'ahir que neva i, bueno, veurem quan sortim al carrer, si aconseguim no caure. 23 anys a Brussel·les. Escolta, eh, no sé si vas anar amb aquesta intenció quan, quan vas anar cap a la capital comunitària, però 23 anys sent la corresponsal, 23 anys fent ràdio informant de la, de la Unió Europea. Quin, quin balanç personal en fas? Bé, bueno, si sí, evidentment no pensava que em quedaria aquí tant temps i, francament, quan m'ho pregunten sempre dic que no sóc conscient d'haver passat tant temps aquí. El temps passa molt ràpid, cada dia és completament diferent i quan em dius 23 anys, no, Ricard, t'equivoques, com pot ser tant temps? No, no, no m'ho imaginava. El balanç per mi és interessant, tot i que val a dir que entre el, entre el Covid i, i alguns debats polítics mai del tot resolts, tinc una mica la impressió que el projecte europeu amb el que jo vaig arribar aquí o el que existia quan jo vaig arribar aquí es desfà una mica com una sorra. No acaba d'enfonsar-se, però ja no és exactament allò que era. Mm. 23 anys dedicada a la informació comunitària, abans també amb la informació política. Et consideres, per tant, eminentment, una dona de ràdio, d'informació d'actualitat, no? Mm. Sí. Evidentment, em considero una dona de ràdio, tot i que vaig treballar un temps per l'agència F des de Tarragona i em va encantar, perquè jo crec que em va, em va fer sentir la responsabilitat de la precisió, que a vegades amb la ràdio, quan, quan comences a explicar les coses i, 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 i intentes que la gent vegi a través de la teva veu el que hi ha, podries oblidar te No? Uh, uh, el temps que vaig estar a F em va ajudar molt, però sí, jo sense la ràdio em sembla que em costaria molt de viure. Uh -huh. Curiosament, però vas treballar poquíssim aquí a Tarragona i a Reus no? Només als inicis, abans d'anar cap a Barcelona. Sí, vaig començar a la ràdio... Realment jo vaig començar amb els 40 principals en català. Uh -huh. Una franja que jo crec que quasi va crear per mi el director Josep Maria Martí, perquè d'alguna forma jo crec que a casa no sabien gaire què fer amb mi. Com, com sabeu, els papes eh, eren locutors i bueno, van dir per què no ho provem, jo havia fet alguna ja cosa a Ràdio Tarragona amb un programa patrocinat per l'Ajuntament i, i, vaig, bueno, em van dir per què no intentes fer això en català, que millor t'agradarà i vaig començar així, abans de, de cobrir la delegació a Tarragona i de poder treballar amb en Tomàs Carot, que era el periodista responsable i jo crec que una de les persones que, que em va ensenyar realment en què consistia aquesta feina. Uh -huh. En què diries que ha canviat més la ràdio en aquests 30, 30 i escaig anys que, que portes de trajectòria professional? Bé, la tècnica et pots imaginar que no té res a veure. Avui pots treballar des de qualsevol lloc amb un, amb un petit aparell que, que no pesa i que és mil vegades millor que el telèfon. Però jo crec que no només la tècnica ha canviat. No? Jo crec que en la nostra professió és molt important que siguem capaços de reflexionar perquè jo crec que oblidem a vegades que, que treballem perquè la gent entengui el món en el que vivim i, i no perquè qui està en el, en el poder a cada lloc, que sentir content amb el que escolta cada matí. Això és molt difícil, el Covid ho complica una mica. Estar al carrer és molt important i estar al carrer no vol dir només estar està al carrer físicament, no? Vol dir ser molt conscients de que és imprescindible contrastar cada dia i tenir la fortalesa de no renunciar a formular preguntes, que amb la nostra feina crec que és una de les coses més importants. I això precisament cada cop és més difícil? És a dir, tu que, que portes tants anys fent política i, i en aquests darrers temps eh, política comunitària, política europea, cada cop és més difícil fer preguntes, cada cop és més difícil accedir a, a les fonts, cada cop és més difícil reflexionar per fer entendre el món... Eh, a la societat al món en què vivim? Sí, jo crec que quan quan si recordeu el tema de Rajoy i el plasma, no? Hi va haver un gran uh -huh. escàndol. Uh, avui amb el Covid això és molt, molt complicat. Uh, aquí hem aconseguit a Brussel·les mantenir les rodes de premsa, ho fem així, com ara, com ara estem parlant. Però, clar, és, és molt difícil, per exemple, el dret a rèplica quan formules una pregunta. És molt difícil avui dia que la gent accepti cada ha de amb rodes de premsa. La tendència és a intentar-te ficar portaveus que donen la cara. Ho veiem cada dia aquí amb, amb Úrsula von der Leyen. Si heu seguit una mica tota la crisi vinculada el problema dels programes de vacunació. La presidenta de la comissió no ha comparegut amb roda de premsa per explicar què està passant. Ha donat entrevistes a dos grups de periodistes diferents. El primer, els diaris més importants de vuit estats membres. El segon, a un altre grup de persones entre les que vaig tenir la sort d'estar i els hi vaig agrair que em permetessin estar en aquella roda de premsa, però molt restringida. No? I per fer-vos una idea, és et conviden a una entrevista i tens dret a formular una pregunta i et diuen que millor que no repreguntis. Allà Llavors, bé, és una tendència que s'està intentant imposar i una tendència contra la que ens hem de sublevar, jo crec, cada dia. No? Mm, perquè ara, precisament, amb la pandèmia, que ja has citat en diferents ocasions, amb aquest context de pandèmia, quin és el teu dia a dia? Bàsicament, treballes des de casa les 24 hores? hmm, treballo o, o des de casa o des de, o des de l'oficina. Eh, tenim una oficina compartida amb el país, però hi ha moltes hores que estem una persona sola i si no tenim balcons molt grans que es poden obrir. Sí, des d'algun dels dos llocs el que canvia eh, no és tant estar a casa o no estar-hi. Eh, el que canvia realment és que l'accés a les fonts, el contrast amb les persones, el poder estar present en els llocs en què passen les coses s'ha completament reduït, ha desaparegut, per ser sincers. No? Vull dir, les, les reunions de caps de govern es fan sense que hi hagi ningú dins de, de, de l'edifici i per més que intentem, per exemple, presentar-nos a la porta de l'hotel on arriba el president Sánchez normalment, val a dir-ho i és molt trist, entra sense pràcticament ni girar-se per dir-nos bon dia. Ja no és que digui, només acceptaré una pregunta o dues que tinc pressa. És que fa com que si no ens veiés, no? Cada cop, realment, pel que expliques, cada cop és més difícil uh, fer periodisme, que és una, és una constant, no? Mm. Parlant aquests dies amb altres companys professionals, mm. es treballi a Tarragona, es treballi a Barcelona o es treballi a Brussel·les, com és el cas de la, de la, de la Griselda Pastor. Um, mm. Griselda, per anar acabant, i tenint en compte que aquests dies volem commemorar modestament això del, del Dia Mundial de la Ràdio, que és una celebració relativament recent. Quina és la teva reflexió sobre el, el, el mitjà en aquests eh, moments? Què, què t'aporta eh, treballar per la ràdio? Bé, bueno, jo crec que, que el mitjà permet d'una manera molt ràpida i molt senzilla comunicar coses molt immediates i ser capaços a més de fer-ho gràcies a la veu d'una forma molt humana, no? I crec que no hem de renunciar mai a continuar fent així eh, uh, ets la veu de Brussel·les des de fa 20 anys, ets una veu de referència en una ràdio de referència a Espanya, eh, um, això representa un orgull personal especial per tu? Una responsabilitat, per dir-ho així. <laughs> I Europa com la veus? bueno, és el que et deia. Jo crec que aquí hi havia molts objectius quan jo vaig arribar fa 20 anys, eh, que a poc a poc eh, la naixença de, de grups d'ultradreta molt potents està marcant la política nacional i, evidentment, afecta la política europea, perquè hi ha molta por a que la Unió es converteixi una mica amb el, amb el punt de mira o el responsable de que les capitals les coses empitjorin. Per tant, en aquests moments tenim unes institucions una mica Uh, planes, no? S'han apletat una mica i intenten, intenten fer com si no veiessin els problemes. Uh, segueixen mantenint-se uh, amb el mateix sistema, però amb gent cada cop amb menys coratge, diguem-ho així, menys capacitat o menys voluntat de voler interferir, diuen, en, en, els poders nacionals i, per tant, és molt difícil poder realment pensar que, que la Unió Europea arribarà algun dia a ser aquell estat, no sé si federal, però quasi federal, que, que molts havien somiat perquè, perquè està la cosa molt complicada a cada capital. No? Això ara és més important que mai i hum, no, és com si ens, ens estiguessin buscant una mica i no sapiguessin cap on tenim. Uh -huh. Hi ha molts dies que tens aquesta sensació, quan t'aixeques pel de matí, penses, però què t'estan dient ara, no? I és això, que no s'acaben de trobar. Amb ganes de seguir a Brussel·les encara uns quants anys? bueno, si em deixen, sí, per què no? <laughs> Com a mi, ganes, ganes d'informar des, de, des de la capital comunitària, entens, això està clar. Uh -huh. I torna sovint a Tarragona, ben sovint a Tarragona sí. a veure la família? abans del Covid venia molt sovint. malauradament amb el Covid ara és molt, és molt complicat. Crec que aquest diumenge intentaré baixar per poder votar, però baixaré i tornaré a marxar el mateix, el mateix diumenge al vespre, mmm, perquè es fa tot molt complicat amb les proves que, evidentment, has de, has de presentar quan et bellugues, no? les proves PCR. Griselda, Griselda Pastor, és un plaer haver-te pogut saludar uns minuts en aquest matí de feina, així que et deixem treballar. Moltes gràcies per, per participar també en aquesta sèrie d'entrevistes que estem realitzant amb motiu del Dia Mundial de la Ràdio, perquè és una veu de Tarragona, una dona de ràdio nascuda a Tarragona, que va començar aquí a Tarragona i que des de fa 23 anys està oferint a tot Espanya la informació a través de la cadena Cerdes de Brussel·les. Griselda, un plaer, moltes gràcies. Molts petons, Ricard. Molts Gràcies petons. a tu. Que vagi molt bé. Bona feina. Déu xiau. Déu. Tarragona 100%. Ricard Laoz.